el grup popular de tavernes fa un prec perquè es lleve el renting del cotxe de policia que utilitza l'alcalde pels seus trajectes de sa casa de València al poble i tornar, i que també es va gastar per al viatge a Tapuerca. Nosaltres proposem que els diners de l'innecessari renting del cotxe es destinen a invertir en la millora del transport públic del poble estació-platja que molts veïns reclamem. També proposem que el policia, que ara està al servei d'alcaldia i s'encarrega de conduir el cotxe per traslladar l'alcalde, posi el policia recorde que està al servei d'alcaldia i s'encarrega de conduir el cotxe per traslladar l'alcalde, passi a reforçar el servei de portes de l'Ajuntament i així poder atendre millor als veïns i tindre l'Ajuntament més dies oberts.